Suïssa, un país que es troba situat al cor de l'Europa occidental, és un país petit però densament poblat. A part de compartir fronteres, comparteix també molta part de la seva història amb Alemanya, Àustria, Itàlia i França. Això ha fet que al llarg dels anys Suïssa s'hagi trobat influenciada per les diferents cultures dels països que l'envolten. Els idiomes oficials són l'alemany, l'italià i el francès, i podem dir que és un país que té molt a oferir. Estem parlant d'un dels estats més rics i desenvolupats del món i popularment coneguts pels seus bancs, medicaments, rellotges i inclús per les seves famoses navalles suïsses. La cuina suïssa és única en les seves regions. Sovint està associada als formatges, especialment alguns molt coneguts com l'emmental i el gruyère, que formen una part de les famoses raclette i fondue de formatge. Un altre producte de la cuina suïssa és la xocolata. En realitat, l'origen de la xocolata el trobem a Amèrica, però la primera vegada que es va preparar xocolata amb llet va ser a Suïssa, on avui dia podem tastar la millor xocolata del món, de totes classes i exquisites totes elles. Us aconsellem que ho proveu. El paisatge suís està caracteritzat pels Alps, la cadena muntanyosa que se situa al sud i centre del país. Entre els alts pics dels Alps suïssos es troben diferents valls, i algunes inclús amb glaciars. D'aquí apareixen diversos dels rius principals d'Europa, rius que solen desembocar en alguns llacs com el llac Léman, el llac de Zúrich, etc. El clima suís depèn molt de la ciutat en la que ens trobem. Podem trobar des del sever clima a les altes muntanyes fins a l'agradable clima mediterrani de la part sud. Hem dirigit a Suïssa, concretament a la regió de Valais, on us ensenyarem una de les estacions més grans, més boniques i més interessants on anar a esquiar, que és Crans Montana. Abans, però, hem vingut aquí, a aquesta ciutat, que és Ginebra, la capital financera i comercial d'aquest país, i on ara us ensenyaré algunes coses d'aquelles que val molt la pena visitar. Així que ja ho sabeu, seguiu-me. Ginebra és una ciutat i comuna suïssa, capital del cantó de Ginebra. És la segona ciutat després de Zúrich i la primera de Romandia. La ciutat és coneguda com la ciutat internacional, gràcies a les numeroses organitzacions mundials que tenen la seva seu en ella. Diuen també que ofereix la millor qualitat de vida del món, conjuntament amb Zúrich. La ciutat es troba situada a l'embocadura del llac Léman, en el riu Rodano. Ginebra és una ciutat rica i ben cuidada, amb un casc antic molt ben preservat, amb tramvies i carrers peatonals, molt relleu i una vida cultural d'una gran riquesa. Per cert, és la ciutat d'Europa que dedica major part percentual, el 20% del seu pressupost, en cultura. És molt interessant i val molt la pena visitar la catedral de Sant Pere, també el monument als reformadors, així com la casa on va néixer Jean-Jacques Rousseau i també el Palau de les Nacions Unides. Primerament, i com a lloc molt important per visitar, ens hem dirigit a aquest palau. És el Palau de les Nacions i també és seu social de l'ONU, un dels llocs més importants de tot el món. Una de les grans atraccions turístiques de la ciutat és el llac Léman, també anomenat Jet d'eau. Ens trobem al llac Léman, un dels llocs més bonics de visitar d'aquesta ciutat. Just darrere meu hi ha el salt d'aigua anomenat Jet d'eau, un salt d'aigua de 140 metres d'alt i que va a 220 km de velocitat. Un lloc molt bonic i molt interessant per veure. Suïssa es divideix en diverses regions anomenades cantons i nosaltres ens hem dirigit cap a Valais, regió situada al sud-oest de Suïssa. En aquesta regió hi trobem els Alps, en els que hi ha uns 51 pics de més de 4.000 metres d'altitud, a part de tenir frontera comuna amb França i Itàlia pel sud. Valais podem dir que està una mica aïllada de les demés regions, ja que la separen grans cadenes muntanyoses molt i molt altes. Al llarg dels anys, per això, aquest aspecte ha millorat degut a la construcció de grans túnels que faciliten molt la comunicació. El turisme té un paper important en l'economia d'aquesta zona, degut a que Valais posseeix diverses estacions d'esport d'hivern de gran fama mundial, com l'estació que visitarem, Crans Montana. Tancat per totes parts per les muntanyes, Valais té un clima particular, marcat per una forta insolació, tant a l'hivern com a l'estiu, el que permet a la regió ser una gran productora de productes agrícoles com el vi i la fruita.
La capital de Valais és Sion, coneguda com la ciutat més antiga de Suïssa, amb una població de 30.000 habitants situada al districte de Sion. La ciutat posseeix un increïble patrimoni arquitectònic, 3 castells que formen part del paisatge d'aquesta ciutat, a més de la catedral d'estil gòtic del segle XIII. Si ens fixem en la façana de l'Ajuntament, hi podrem observar un rellotge astronòmic del segle XVII que funciona a la perfecció. En un dels seus costats marca la fase en la que la Lluna es troba en aquest moment. En la ciutat vella podem observar que els seus carrers ens mostren la història d'aquesta ciutat, que ha estat colònia italiana, alemana i francesa. Degut a tots aquests atractius i molts més, la ciutat és visitada per milers de turistes cada any. A l'estiu, el clima és especialment calorós en comparació amb altres ciutats suïsses. I a l'hivern, com que es troba al centre dels Alps, possibilita la pràctica d'esports com l'esquí, l'esnou, les travesseres amb raquetes, l'esquí de fons. Podem dir que Sion està considerada com la ciutat més agradable per viure a Suïssa, degut a la varietat d'activitats que és possible practicar-hi i el bon clima que gaudeix. Ara que ja coneixem una mica més la zona, ja ens podem dirigir cap al nostre destí, l'estació d'esquí Crans-Montana. Ens trobem ja a Crans-Montana, que és un dels paradisos de l'esquí a Suïssa. Realment destacable és la cultura que els suïssos tenen de la muntanya. És com portar-ho dins de la sang. Però abans que res, anem a veure com és Crans-Montana. Crans-Montana és una de les grans estacions de Suïssa, una de les més mítiques i potser una de les millors si només tenim en compte les bones connexions i l'excel·lent xarxa de remuntadors que ens ofereix. Aquesta estació d'esquí està formada per 3 pobles diferents, Crans, Montana i Aminona. Aquests 3 pobles es troben situats a dalt de la vall del Ródano, amb unes meravelloses vistes panoràmiques i tot rodejat per un bosc magnífic amb diversos llacs que sovint ens trobarem. Els pobles de Crans i Montana estan units per una carretera molt transitada i a pesar d'estar separats per 1 quilòmetre de distància, amb els anys s'ha convertit en un sol nucli urbà, on s'hi poden realitzar tot tipus d'activitats. Podem trobar algunes diferències significatives entre aquests 2 pobles. Crans és el més exclusiu, posseeix els millors hotels, té una gran varietat de botigues, gran part d'elles de luxe i fins i tot un casino. Montana és considerablement més econòmic i també ens ofereix estança, comerços. Finalment, trobem Aminona, el tercer poble que forma aquesta estació, però que queda una mica més aïllat de Crans i Montana. Ens pot oferir també una estança més tranquil·la, degut a que no hi ha tant moviment turístic, però tot i així trobarem comerços, restaurants i tot allò que necessitem. Aquests 3 pobles, des dels quals es pot accedir a l'estació, estan connectats per un bus gratuït que circula tot el dia fent el mateix recorregut, cosa que ens facilita l'accés a pistes. Ens trobem ja a peu de pistes a Crans-Montana. Si hi ha algun país que sigui un paraís de l'esquí, aquest, sens dubte, és Suïssa. Prepareu-vos, doncs, per conèixer aquesta estació tan impressionant i veure tot allò que amaga. Crans-Montana és una estació que fuig de la monotonia i ens ofereix molta diversitat. Des de les pistes, molt ben preparades, més amples, les pistes més senzilles a la base de l'estació, també trobem glaciars i encantadors camins que recorren els boscos de Crans-Montana, on també hi trobarem senyalitzacions per l'esquí nòrdic o esquí de fons. Estem parlant d'uns 150 quilòmetres de pistes amb una qualitat de neu considerable. Com estem veient, la qualitat de les pistes de Crans-Montana és realment destacable. També és molt destacable, però, la bona preparació que aquestes pistes tenen. Aquesta estació també compta amb una xarxa excepcional de remuntadors. A Crans-Montana és gairebé impossible fer cues. Les instal·lacions són modernes i es pot recórrer quasi tot el domini esquiable sense altra cosa que no siguin telefèrics. L'estació compta amb un total de 14 telerastres, 6 telecadires i 6 telefèrics. També amb un snowpark a la zona de Minona, un snowpark força complet.
A la part de Montana hi trobarem una zona adaptada per l'aprenentatge de nens o principiants, on hi podem realitzar diferents activitats amb la finalitat d'aprendre l'esport de l'esquí. L'estació també ens ofereix diferents camins i circuits per realitzar travesses amb raquetes de neu o esquí de fons, circuits molt i molt recomanables. A més, si ens agrada el fora pistes, Crans Montana és la nostra estació. Les possibilitats són infinites. Vistes les pistes i les enormes possibilitats que ens ofereix aquesta magnífica estació, us hem explicat també algunes de les activitats que podeu fer per a aquells que sou amants de l'esquí de fons, de la travessa o bé de la travessa amb raquetes de neu. Ara ens trobem aquí al glaciar de la Plany Mort, o la Plany Morta, que és a 3.000 metres d'altitud, un lloc magnífic per fer freeride.